Bon vespre de nou. Què mos contes, mem? Què tenim de bo per allà? Mira, jo som també allà on tu m'has dit. Tu m'has dit, no te moguis. Així m'agrada. Jo no m'he mogut. I ni una passa. Molt bé. Ni una passa, ni mà ni enrere. Mira, Maldi, com que sabem que sempre no tenim temps per comprar darrer regals de Nadal, aquí me n'acom preparat des d'avui i fins dia 5 aquest mercadet de Nadal. Mira, aquí hi ha un munt de joies, un munt de coses que jo no m'aporto res, però a tu tot te cau bé, m'entens? Un pedaç de riu. Jo m'aniria bé, això. I una cosa, m'entens? Tot aniria bé. I ara per nit de cap d'any, jo sé què passa, que ara la gent a casa seva no ho sap, però bé, no ho heu posat així, però han preparat una sorpresa grossa aquí a cada dia, que la gent ja ho té en els whatsapps, m'entens? Té raó. Encara no ha sortit, la gent ja ho té en els whatsapps. Serà gros perquè aquí m'ho han dit just aquí de vora, que jo no ho podia creure, però és cert, ja ho tenen per whatsapps. Demà ho sabreu en això. Bé, ja veig que podeu comprar un poquet de tot, però aquí a Manacor, si ja compra qualque cosa per Nadal, ja és pensant en Sant Antoni. Sí, l'heu sentit bé. Pensant en Sant Antoni, perquè, mira, per aquí, aquest Nadal regala una sudadera del dimoni. I jo vos mostraré a quin teniu. Mira quina monada, veus, Sant Antoni de Manacor. Una monada per totes les edats, preciós. Has vist? Ja se preparen. I és que ja pensen en tot en Sant Antoni. I n'hi ha, sí, bé, si és això per aquí, n'hi ha que ja, al lloc de Sant Antoni, pensen en Sant Antoni i en un viatge d'estudis. I aprofiten aquest mercadet de Nadal. Bones, com anem? Bones, va bé. Com estàu? Va bé, va bé. I què està? Què t'han fet? M'han pintat un poc moixa. Sí. Bé, escolta'm una cosa, on és que heu d'anar? A Madrid. A Madrid? A la Fira d'Arco. Ah, sou artistes? Claro. Ah, molt bé. Jo també vaig anar en això, vaig estudiar pagès artístic, però no perquè m'agradés pintar, perquè era més fàcil, no entenc? No, jo ho vaig fer i vols dir jo que és més fàcil. Bueno, no, és un tòpic, però bé, més fàcil, ja m'enteneu. Llavors cadascú té gràcia o no per pintar. Mem, què veneu, mem? Venem postar ofertes nostres, caquets, pizza, cocotins i pintant cares. Clar, com que sou artistes. No sé, artístic. Exacte. Bé, mira això, quines postes de més xules. Ja aquí se nota el seu nivell artístic i lo ben pintades que van, sobretot. Mira això, mira quina monada. Maldi, jo crec que tindria una. Aquesta és guapa. Idò, vinga, mos quedam aquí a Manacor, demà tornem i molt atents, perquè després de les campanades ja diuen xocolata i ensaïmades. Adéu.